El passat 4 de febrer es va celebrar una data marcada al calendari de tots els amants de la tecnologia. Fa 10 anys, Mark Zuckerberg posava online Facebook, la xarxa social per excel·lència que faria canviar la forma de veure internet. L'origen de Facebook era una senzilla pàgina on comparar fotografies d'universitaris. Actualment arriba als 1.200 milions d'usuaris a tot el món, està traduïda a 70 idiomes diferents i està formada per una xarxa de més de 50.000 servidors. Facebook ha suposat una revolució a la xarxa i segurament el punt d'inflexió per iniciar l'autèntica etapa 2.0.